S'instal·laran mòduls fotovoltaics de tots els centres d'atenció primària que tinguin cobertes disponibles i també en un edifici administratiu i en els hospitals. Això suposarà una producció energètica que equival al 40% del consum que tenen els centres d'atenció primària i un 7% del consum que tenen els hospitals. L'energia que no generin les plaques i que segueixen necessitant els edificis s'obtindrà de la xarxa i amb contractes amb companyies energètiques, però amb la condició que tota l'energia que ens suministrin sigui produïda de manera sostenible, bé amb el sol, amb l'aigua o amb el vent.